La pandèmia mundial de la Covid-19 vigent des de fa un any i dos mesos ha comportat substancials canvis en tots els indrets de la vida quotidiana, no sols a títol individual, sinó també i especialment en aquelles iniciatives que funcionaven a base d'una elevada participació de persones. Una d'elles és la Fira de Tots Sants de Cocentaina, que ja en 2020 es va desenvolupar de forma virtual i que enguany està pendent de l'evolució de la crisi sanitària per establir com es celebrarà. Tot i el bon funcionament de l'edició de 2020, a pesar dels condicionants, el gran esdeveniment comercial de l'interior alacantí busca donar resposta a la possibilitat de no tindre de nou vendes presencials pel virus. Per això ha convocat el primer congrés xarxa comercial Fira de Tots Sants, al que estan cridats tots els expositors que habitualment participen del certamen Contestar. L'objectiu és professionalitzar la fira per a facilitar la tasca als expositors en quant a vendes i millorar l'experiència dels visitants. Dirigit a totes les empreses participants amb l'objectiu de facilitar coneixements que milloren l'experiència tant dels venedors com dels visitants per a poder seguir guanyant aquesta professionalitat que ha de tindre la nostra fira. L'objectiu d'aquest primer congrés és poder oferir a aquests participants un punt de trobada fora dels dies pròpiament dits de fira, a través del qual les empreses expositores i col·laboradores en l'organització de l'esdeveniment puguen actualitzar els coneixements, conèixer tendències, compartir experiències, aportar solucions per a millorar la seva presència en la fira i continuar avançant en aquesta professionalització del certamen. Des de cuidar els detalls de l'exposició de productes fins a l'equip humà al capdavant d'un stand o de la seguretat, amb l'objectiu d'aconseguir la major visibilitat dels negocis i la millor experiència per al públic. El congrés tindrà lloc els dies 2 i 3 de juny al Centre Cultural El Teular de la capital del comtat. La primera jornada estarà dedicada al marc general de la fira, incloent accessibilitat, tècniques de màrqueting i mesures front a la pandèmia. La segona entrarà de ple en els principals sectors presents al certamen Contestar, com l'automoció, la innovació o l'alimentació i artesania, tot dins d'una iniciativa que vol contribuir a la millora contínua de la fira i que naix amb vocació de continuïtat. La idea és que siga presencial, però sempre, conforme estem dient des de l'any passat, depenem d'aquestes mesures Covid que ens permetisquen que aquest congrés pugui ser presencial, si no es buscaria la forma de que poguera ser de forma telemàtica. I bàsicament el congrés ha vingut per a quedar-se, era una demanda que teníem d'aixòs comerciants, d'aixòs expositors que acudixen a la nostra fira, el poder xerrar entre ells, el poder comunicar les seues experiències, les seues inquietuds i poder entre tots dur aquesta fira endavant. Així és que esperem que siga el primer congrés i que en properes edicions en tinguem de molts més. Els participants en el congrés tindran l'oportunitat de visitar els principals atractius turístics de Cocentaina durant les dues jornades en què es celebra i hauran d'inscriure's per establir aforaments i espais contra el coronavirus.